del grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular sobre els obstacles per transitar per la via pública ocasionats per les obres de l'empresa municipal CUMSA. El senyor Xavier Sepultura. Gràcies, senyor Bassas. Abans que res, deixi'm-li dir que aquesta pregunta ha estat motivada per indicacions de diversos ciutadans que ens han alertat del perill pels vianants en aquesta zona. Jo personalment també he comprovat que molts vianants havien de passar per la mateixa calçada de la Nacional 2 amb el perill evident que això suposa. També deixeu-me dir que la intenció principal de la nostra pregunta és provocar que això s'arregli, que el més aviat possible evitem un accident que em sembla que no estic segur que ningú desitja. Passo a llegir la nostra pregunta. A causa de les obres que realitzen al front marítim al costat del Cafè de Mar, la zona està intransitable per als vianants, que han de passar per la calçada amb el perill de ser atropellats que comporta per a ells i per als conductors. Atès que a altres empreses constructores se'ls exigeix que adeqüin les voreres per tant que els vianants no hagin de passar pel mig del carrer, atès que l'Ajuntament està en procés d'aprovació de la nova ordenança de via pública que regula aquestes incidències, formulem les següents preguntes. Està l'empresa municipal CUMSA exempta de complir les ordenances municipals? Si es produeix cap accident a causa d'aquesta situació, quin serà el responsable? Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs. Per respondre a aquestes preguntes, dir tres coses. En primer lloc, no és per la calçada que han de passar els ciutadans, sí que els vianants. Sí que és cert que són alguns casos aquests i, per tant, el que cal és extremar la seguretat perquè no passi. Però no és per la calçada que han de passar i un pas que s'ha hagut de fer travessant la Nacional 2 pels dos semàfors i els passos de vianants que ja estan instal·lats per l'efecte, perquè s'ha de les obres en el tram que justament habitualment passen els vianants. Òbviament, l'empresa municipal CUMSA no està exempta de complir les ordenances municipals, només faltaria, i el pla de mobilitat s'inclou dins el projecte d'organització que ha d'aprovar aquest ple, o el Consell de CUMSA per encàrrec d'aquest ple. També hi ha acord amb el Ministeri de Foment i també hi ha, com vostè sap, un conveni amb els principals sindicats de seguretat amb les obres que reben diferents inspeccions per comprovar que efectivament es donen les garanties de seguretat. Òbviament, si es produeix cap causa d'un accident, el responsable serà el que faci, el que sigui responsable d'aquest accident, òbviament, però crec que es tracta bàsicament que es compleixin, com dic, les prescripcions pel cap del coordinador de seguretat d'aquesta obra, que hi és i que justifica amb un informe que si vol fer arribar per què s'ha optat per aquesta decisió i no per una altra, tingui a fer totes les mesures aquestes que dic d'incrementar la seguretat. Estem parlant d'unes obres que en aquesta afectació, probablement al mes de febrer o març, podrà ser tornada a la seva normalitat i, com dic, també esperem que no hi ha cap altra mesura alternativa que segurament sigui millor que la que ens proposa el cap de seguretat per poder garantir la seguretat dels vianants en aquestes. En qualsevol cas, jo li faré arribar l'informe perquè em sembla que és molt explícit en aquest sentit. Hi ha alguna consideració? Sí, senyor Suport? Bé, a mi em sembla molt bé que es compleixi la normativa, però el que a mi personalment m'ha alarmat és comprovar personalment que realment la gent passa per la calçada de la Nacional 2 amb el perill evident que això suposa, no? Per tant, poder alguna cosa no s'ha fet prou bé, poder la senyalització no és la correcta per tal d'indicar als vianants que no han de passar, però el cas és que nosaltres entenem que s'hauria de fer alguna mena d'acció per tal que això no es produís. Senzillament això, i tots plegats ens evitarem